Hem de pensar que els catalans que tenen el seu origen en el Senegal són 25.000, tot i que hi ha xifres que diuen que es pot arribar als 30.000. Per tant, és un país en el qual molts catalans i catalanes que han vingut d'aquest país s'hi senten encara lligats. I, per tant, la cooperació municipalista també veu d'aquests lligams. Hem de pensar que és la primera comunitat de persones migrades a Catalunya, d'aquesta zona de l'Àfrica subsahariana, i, per tant, hi ha comunitats en diferents municipis de Catalunya, diferents associacions, diferents entitats que treballen perquè des de Catalunya tinguem aquesta mirada posada al Senegal. I el Fons Català de Cooperació és l'eina que tenen els ajuntaments per posar aquesta mirada als països del sud global, per fer-hi projectes i per crear dinàmiques de relació. I per això el Senegal és un dels països importants, perquè és el país d'aquesta zona de l'Àfrica, repeteixo, de l'Àfrica subsahariana, on tenim més catalans vivint en diferents municipis, comarques del nostre país. D'una banda, trepitjar el terreny, visitar els projectes, parlar sobretot amb aquelles persones amb noms i cognoms que s'estan beneficiant d'aquest esforç dels municipis catalans a través del Fons Català de Cooperació, de crear projectes d'empoderament d'aquestes comunitats locals. Per tant, visitar-los, fer el seguiment tècnic també que es fa de manera periòdica, i de l'altra, buscar com fer-ne més, com potenciar-los, i aquesta és l'altra vessant de la missió, que és fer aquests contactes institucionals amb Unió Europea, Govern d'Espanya, Govern de la Generalitat, per buscar la manera d'enfortir aquests projectes amb més finançament i amb els recursos que les oficines de cada una d'aquestes institucions aquí al Senegal ens poden indicar o ens poden ajudar a buscar. Hem de pensar, nosaltres sempre ho diem, que la cooperació internacional és una finestra per entendre fenòmens com el canvi climàtic, i en aquest cas hi ha un projecte que és el de la dessalinització, la lluita per la dessalinització del delta del riu Casamance, que és ben bé projecte de canvi climàtic, o la cooperació internacional també ens ajuda a entendre el fenomen com el migratori, I en aquest cas fem projectes perquè emigrar, marxar del teu país, acabi sent una elecció i no una obligació, com és ara mateix per molta gent del Senegal. I projectes d'empoderament de comunitats locals van també en aquesta línia, de garantir un futur al màxim nombre de gent que puguem en el seu país, i que si volen marxar d'aquest país, que estan en el seu dret, ho facin com una elecció i no com una obligació perquè no tenen futur aquí. Un dels projectes o un dels eixos, millor dit, és el tema de l'empoderament i de l'acompanyament de la dona des d'una perspectiva ecofeminisme, diguéssim, entès que la dona a l'Àfrica és el puntal de l'economia familiar, per tant, és la persona responsable i encarregada de gestionar l'economia, que es basa moltíssim en l'agricultura. Llavors, en aquest sentit, el que volem és reforçar i donar continuïtat a projectes que van en aquesta dinàmica i en aquesta línia.